tal? Avui continuem parlant de filosofia i ho farem introduint el tema dels biaixos cognitius. De biaixos cognitius podríem dir que hi ha més categories que biaixos pròpiament. És per això que hem decidit seguir una catalogació prou clàssica en 3 àmbits, segons si el biaix afecta la percepció, la memòria o el raonament. El primer dels biaixos s'anomena biaix de la selecció selectiva. I és selectiu perquè quan analitzem les coses que ens envolten, només ens fixem o només prioritzem 2 aspectes. El primer és un aspecte molt primitiu, és a dir, ens fixem en aquelles coses que ens fan por. I el segon és fixar-se en aquelles coses que ens donen esperances. Aquest biaix és típic d'aquelles persones que diuen coses com ara: us heu fixat? He parlat amb menganet, amb fulanet. Us heu fixat com ha augmentat la criminalitat en la nostra ciutat? O també diuen coses com ara: home, és ben sabut que l'iPhone 15 Pro és el mòbil que tothom vol. Es veu ja només a la publicitat pel seu disseny. El segon i últim biaix de la percepció és aquell biaix que s'anomena biaix de confirmació. Què vol dir biaix de confirmació? Biaix de confirmació vol dir que tenim una tendència a cercar aquelles coses que ens semblen que ja seran veritat a priori. Normalment no intentem fer l'exercici al revés, no intentem ser crítics amb les nostres creences, sinó que el que busquem és confirmar-les. I d'això ja se'n va donar un filòsof, Karl Popper. I el que ens insta Popper és sobretot a falsar les nostres creences, perquè, segons ell, el màxim que pot aguantar una creença és precisament aquest procés de falsació. Mai ens hem de preguntar si una creença és vertadera, perquè sempre una altra creença pot ser que ho desbanqui, i ho hem vist en la història de la ciència. Aleshores, per Popper, el que ens cal fer és reforçar molt bé aquestes creences, fent-les passar per proves que realment determinin que són fermes. Per tant, ser crítics amb les creences. Algú podria pensar: ostres, però això és molt farragós, és molt pesat haver de fer aquest procés amb totes les nostres creences. Sí, però és l'única manera que ens podem assegurar que les nostres creences no siguin vertaderes, però almenys estiguin ben emparades, ben reforçades. Ara comencem amb els biaixos de la memòria. El primer biaix de la memòria és el biaix de Google. S'anomena així perquè en l'era de la informació digital, en l'era dels cercadors de la informació, ja gairebé ningú, ja no diem recorda coses dels llibres, sinó que només busca la informació en aquests llocs. El fet de buscar la informació sempre en les mateixes bases de dades també produeix que hi hagi la sensació que algunes coses són més certes perquè així ho recordem i així ho busquem. El darrer i últim dels biaixos cognitius que afecten a la memòria es tracta dels pseudorecords. Per pseudorecords ens referim a aquells moments en què quan tenim buits de memòria, perquè el nostre cervell senzillament no pot recordar-ho tot. No som com aquell personatge de Borges de Funes el Memorioso, que des que va néixer tenia records de tot el que li passava a la vida. Com que a nosaltres no ens passa això, doncs hem d'omplir aquells buits de memòria que se'ns han generat. I amb què els omplim? Ras i curt, moltes vegades, amb allò que està, com hem vist, més disponible, no? Segons el biaix cognitiu de la disponibilitat. Aleshores hem de ser també crítics i no anar a omplir el nostre record amb aquella notícia que més s'ha repetit, sinó verificar realment què va passar. I si no ho recordo, doncs senzillament ser prou escèptics per ser crítics i analitzar-ho. Ara comencem amb el bloc dels biaixos que afecten el raonament. El primer d'aquests biaixos és el biaix de la prova social. No hi ha cap dubte, no tenim cap dubte, que la nostra espècie és gregària, vivim en comunitat.
I això és així. Les fites més importants de la humanitat no s'aconsegueixen vivint totalment en soledat com un ermità, sinó dins la mateixa comunitat. Aquest fet també porta problemes i condiciona certes persones. De fet, hi ha múltiples experiments psicològics que ens mostren que l'opinió del grup pot fer canviar l'opinió d'un sol individu. O, com dirien els teus pares, i si els teus amics es tiren d'un pont, tu també t'hi tiraràs. Llavors, l'entorn, aquestes comunitats, poden influir-nos en la nostra decisió. Són tals els estudis psicològics que s'han fet que en ocasions individus convençuts de veure un color per la pressió de grup han acabat dient que veien el color que deia el grup, per exemple. No? Llavors hem d'anar molt en compte amb aquest biaix i prendre les decisions coherentment i tenint en compte el grup, però sense deixar-nos influir per ell. El segon dels nostres biaixos és el biaix de la familiaritat. Deixeu-m'ho dir clar. Al nostre cervell li agrada molt guardar energies per quan ha de fer tasques més complexes. Aleshores, què passa? Quan una situació li és familiar o quan una cara li és coneguda, no intenta ser tan crític ni analitzar tant les coses. I això és precisament el problema d'aquest biaix cognitiu. Que en les situacions que són més familiars o amb les persones que coneixem més, no activem uns protocols de seguretat. De fet, hi ha molts accidents que ocorren precisament en carreteres ben conegudes o en persones que se'n van a fer senderisme en muntanyes que han pujat 1 i 1000 vegades. El problema aquí és que no hem de deixar d'analitzar una cara familiar o un amic. Perquè sigui familiar vol dir que no ens intentarà estafar, que no es pot equivocar? Oi que no? El tercer dels biaixos és el biaix de la il·lusió de causalitat. Què ens passa quan actuem sota aquest biaix? Doncs bé, que associem precipitadament causes i efectes. En aquest sentit, tots tenim creences i a vegades algunes persones tenen supersticions. Si jo penso que jugaré bé el partit de futbol perquè he entrat en el camp amb la cama dreta, això és més aviat una superstició i segurament depengui de si he jugat bé el partit de futbol, doncs dels meus ànims, del meu entrenament previ, de com sigui el rival i de molts altres factors com ara l'arbitratge o l'afició. I no de si jo he trepitjat el camp de futbol, la gespa, amb la meva cama dreta o amb l'esquerra o si he entrat fent una tombarella. A vegades aquestes supersticions poden ser molt negatives perquè no podem deixar que decisions importants a la vida, com ara prendre un tractament mèdic o encoratjar-nos a prendre accions, depenguin de si ha passat un gat negre, de si ha caigut la sal o de si algú ens ha tirat les cartes del tarot. Per tant, hem de ser, altre cop, crítics amb tot això i adonar-nos que les coses no s'esdevenen negativament només per les supersticions. Hi ha molts altres factors que configuren les causes i els efectes en aquest sentit. I fins i tot m'atreviria a dir que les supersticions poc hi tenen a fer i a dir en el nostre futur. El biaix del punt cec és el darrer i últim biaix dels biaixos cognitius que afecten el raonament, però també serà el nostre darrer biaix que explicarem. Es tracta o se'l designa com el biaix dels biaixos, ja que afecta a la nostra pròpia percepció per adonar-nos de quan hem comès un biaix. És un problema, per tant, majúscul i és un mal que algú podria pensar que és insuportable socialment, però aquesta és la realitat. No sempre podrem controlar tots els biaixos que se'ns escolen i, per tant, el millor que podem fer és estar preparats, conèixer aquests biaixos perquè
no ens impactin les notícies o la informació de la mateixa manera. I fins aquí el vídeo d'avui. Moltíssimes gràcies. A reveure. A veure, que sembla mentida que en plena era digital, en ple segle XXI, us haig d'explicar. Si us agrada un vídeo, li poseu un like i us feu un comentari molt maco. Podeu dir, Diògenes, ets un crac. I també podeu clicar aquests vídeos que tenim aquí, que surten. Vinga, subscriveu-vos, sobretot subscriveu-vos!